obert el OpenOffice i el Flash. Vale? Ups, això és de gravar. Vale. Us ensenyarem a fer passar un arxiu creat amb OpenOffice al Flash. Però només el podràs obrir tu, perquè el tindràs d'obrir amb OpenOffice, perquè és la versió en què l'has creat primer. Vale? L'arxiu de l'OpenOffice és .odt i el del Flash és .fla. Vale? D'aquest arxiu farem arxiu a guardar com i ho guardarem al Flash. Llavors, qui vulgui obrir-lo en Flash no li anirà bé. I tu, si l'obres en format ODT, se t'obrirà. I també si li canvies el nom i li poses .odt, el podràs tornar a obrir. Sí. Això serveix per si vols que no t'obrin els arxius, li canvies el format i no te'l poden obrir, perquè es pensen que és un format i en realitat és un altre. Doncs volem a provar. Archivo, guardar como, escritorio, li posem u.fla, però pensa que el format original era ODT, però ara el guardarem en format Flash. I fem guardar. Això és per si voleu guardar coses secretes que ningú vulgui veure, no voleu que ningú ho vegi, doncs. I ara ho tanquem, i ara Flash fem obrir. Podeu fer en qualsevol tipus d'arxiu, no cal que sigui Flash i OpenOffice. I fem, clar, tots els arxius, i es deia U. Sí, es deia U. Y dirá formato del archivo inesperado. Vale. Ara anem aquí i fem, obrim l'OpenOffice que l'he tancat, i el que farem serà molt senzill. Fem obrir i fem, si us hi fixeu bé, obrirem un Flash, que en realitat abans era OpenOffice, i és l'1, i el capta perfectament. Vale? Vale. Ara què passa si li canviem el nom i fem .odt i li diem que sí. L'obrim i és exactament el mateix. Vale? Doncs funciona correctament. Ja sabeu com funciona això, val? Doncs fins aquí s'acaba aquest vídeo tutorial per saber tot això.